gràcies a ella ha durat 12 anys i no 4 o 5. És poeta també, membre de Versos.cat. Amb tots vosaltres, des de 3 o 4 guerres més cap allà, Clàudia Viladric. Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. Finalment s'ha pogut fer l'acte amb so, amb llum, que ja ens veiem aquí amb espelmes i... Com que és un homenatge a Pere IV, començaré recitant un poema de Pere IV. Corrandes d'exili. Una nit de lluna plena, tramuntàrem la carena, lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada m'acompanya, de pell bruna i aire greu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. Perquè ens perdoni la guerra, que l'ensangla, que l'esguerra, abans de passar la ratlla, m'agec i beso la terra, i la carono amb l'espatlla. A Catalunya d'així el dia de ma partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingui amb mi, per no deixar-la sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny potser. No moriré d'enyorança, ans d'enyorança viuré. En ma terra del Vallès, 3 turons fan una serra, 4 pins, un bosc espès. Com al Vallès no hi ha res. Que els pins senyeixin la cala, l'ermita dalt del Pujol, i a la platja un tenderol que batega com un ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Cada vegada que llegeixo aquest poema, no sé si us passa a alguns de vosaltres, me'n recordo de Pomada. Perquè gràcies a Pomada sé més aquest poema. I bé, continuant homenatjant a Pere IV, us llegiré un homenatge que li vaig fer ja fa uns anys a la seva tirallonga de monosíl·labs. Tipa de teca. Què vols? Un tec ben bo, un mos de pa, un glop de vi, un plat de carn i un flam ben dolç. I què més? Un feix de naps, un peix ben xic, un ou al plat i un mus ben gran. I prou? Molts grans de brat, un tou de nous, un plat de cols, un mos de xai i un got de suc. Ja? Nyam! Un fuet de llarg, un plat de llom amb un munt de sal i un got de llet. Prou? Bé, un plat de rap, un mos de cranc que fa crec-crec, un tou de porc amb molt de greix i un pot de mel i un os pel cap. En Roc, ei, si pot ser. Heu vist aquest home? Aquest home d'aquí. Aquest home d'aquí al davant. Aquest home d'aquí, el dels braços creuats. I ulleres de cul de got. La camisa mal girbada. Amb la cara arrugada. Aquest home porta perruca. Heu vist? Poema justificat. Ho sento. Bé, espero que ho entengui perquè si no, no ens tornarà a ajudar, no ens tornarà a fer fotocòpies ni ens tornarà
anar amunt i avall amb la moto, li vindrà demà. Ara demanaré a la Sònia Serrabau, Sònia, que pugi, perquè ens truquen. Carai, un moment, és que tinc problemes tècnics. Jo ja, amb un mòbil ja tinc problemes. Hem rebut una trucada i era per la Sònia. Ring! Digui? Qui? Quim? Quim? I Vicky? Miri, nen prim i xic. Tinc 6.000 ciris i 25 pins. Tingui. Ni cinc, ni pis, tinc crisi. Tinc tics i visc trist. Quim? Quim? Ni Quim ni Vicky. Nil Lindy. Nil? Miri, sigui qui sigui, Piri. Sí? Tinc Trini i Iris. Iris, please. Vingui, vingui. Piqui, imitim, rigui i frisi. Whisky, pitis, rigui, pis, llit, biquini gris. Llidi, cridi, fiqui-li dins, irriti, pinti pits íntims, visqui. I Kiki? Quin circ. Triqui físic i químic. Sí! Xxt! Tinc rinitis i cistitis. Quin risc. Quin crim! Indici, giris, inici, militi i miri, digui i filiprim. Visqui, litirri. Molt bé, moltes gràcies. Deixem pas a la... o al